Ets el motor, ets com el cor de l'àliga. Al tu li dones vida. Bé, bueno, va, em traieu la taula de davant, sí? No? Sí. I la del darrere també. L'Oriol assaja el Ball de l'Àguila 7 dies abans del toc d'inici, el ritual festiu en què es mostren els elements de l'imaginari folclòric barceloní i que serveix per encetar la Festa Major de la Mercè. Són imatges del documental Àguiles, Falcons i Cavallets, de l'antropòleg Roger Canals. Retrata des de ben a prop la feina de les 300 persones que fan realitat el toc d'inici. Jo coneixia el toc d'inici des del punt de vista del Roger Canals, un espectador que va un dia a veure el toc d'inici. Fent treball de camp, parlant amb la gent, he pogut veure o copsar el toc d'inici des del punt de vista d'aquells que el fan possible. I m'he adonat d'una cosa, que el més fort, el més emotiu, el més intens, el més important pel toc d'inici és allò que no es veu. Tots aquells aspectes de comunitat, de joia, de grup, de sociabilització, de contacte, que es donen en la preparació del toc d'inici i en dos moments essencials del toc d'inici, que són dins del Palau de la Virreina, abans de que les portes s'obrin, i dins de l'Ajuntament de Barcelona, abans de sortir a la plaça. M'he vandalitzat. Si la cago, la cago. No passa res. S'enteraran quatre persones. El documental fa un seguiment dels dies previs al toc d'inici, amb reunions i assajos. Amunt! La pròpia celebració al centre de la ciutat i un cop acabada, la reflexió que fan els seus participants en veure les imatges. Gires i estàs veient gent per tot arreu, i gent que t'està mirant, que no coneixes, i t'està aplaudint, i t'està cridant, i t'està... Bueno, impressionant. Jo, per mi, és el millor que té Barcelona, tot bé, sí.